El Cracòvi d'avui pot contenir acudits o imatges explícites dels 18 punts de diferència entre Barça i Madrid. Si vostè és aficionat merengue, li recomanem que canviï de canal, però serà més efectiu que canviïn d'entrenador. Buenas noches. Hoy me vestí de gala para presentar el sumario del Cracòvia. ¿Te gusta? Home, si vols que et digui la veritat, tens un gust excel·lent. Sí, senyor, quina elegància. Muchas gracias. Queríamos esta noche presentarle un resumen de las mejores jugadas del partido del Madrid. Però com que no n'hi havia cap, hem decidit posar la sanció del Sergio Ramos dels 5 partits. Les presento al abogado que recurrirá mi sanción, pero creo que de esta no me salva ni Perry Mason. Porque, oye, tú no eres Perry Mason, ¿no? També parlarem dels problemes econòmics de l'Espanyol. Problemes econòmics? No había escuchado nunca esa expresión. ¿Qué significa? Sí, coi, que no tenen diners. Que no tenen diners. No entiendo, loco. Sí, home. És igual. Tira, tira. Avui he viatjat fins a l'Iran per mirar de vendre les meves accions de l'Espanyol. M'han dit que vagi en compte, que pot ser un país perillós. Però això no és res comparat amb la Junta d'Accionistes de l'Espanyol. Avui intentarem resoldre un misteri. ¿Por qué Alexis aún juega en el Barça? No! On entrenarà el Guardiola l'any que ve? Pues a mí me parece más un misteri lo de Alexis. Comandante, comandante! On entrenaràs l'any que ve? A tu què t'importa? A tu què t'importa? No conec aquest club, d'on és? Del Qatar? I també veurem el rodatge d'una pel·lícula que no guanyarà cap Òscar. Ese debe ser el único premio que me falta por ganar. Estoy dirigiendo un película sobre mi vida. Si dirigir una selección, también puedo dirigir un película. Esto es clarísimo. A ver, por favor, que alguien me saque esto que no me deja ver. Això és la càmera. Va! I ara comença el Cracòvia. Vinga, Leo, canvia't, que no pots sortir vestit així al gag. No, no m'apetece. Mira este. ¿Está bueno? Esto es la suite. Pastelitos en el aire. Sí, no. Nois, ¿es pot saber què feu? Y bueno, estamos acá mirando tele, como a partir de ahora, pues, ya vamos a tener los fines de semana libre. Los fines de semana libre? Los fines de semana libre? Escolteu, la lliga és molt llarga. Teniu raó. Aquesta lliga és més avorrida que la pilota d'or. Sí o no? És una pilota d'or! No l'entendí. Poseu-vos de curt, que hem de preparar el partit contra el Màlaga, va. ¿Contra el Málaga? Loco, que jugamos así contra el Málaga. Que fue un partidazo, ¿no te acordás? No, pero tornem a jugar demà passat. ¿En serio? ¿Sí? Pero qué pelotudo, esto no se cansa de perder contra nosotros. Trae, nueva. ¡Oh! Però escolteu, què fa aquest paio aquí? No lo sé, se debió colar en mi maleta el dia del Balón de Oro, el pelotudo. Mare de Déu, que ara ens acusaran de segrest. Escolta'm, que aquí no hi pots estar, eh? Neymar. Oh. Me lo puedo quedar, mister. Me quiere. No, escolta'm, Leo, un davanter no és una joguina, és molta responsabilitat. L'has de treure de tant en tant i no sempre es pot, home. No, pero lo voy a cuidar. Le voy a pasar el balón y no le haré mi mirada asesina. Mira, això ja vas dir el mateix de l'Eto, després de l'Ibe, després del Villa. I mira, ha passat el temps i abandonats. No, pero ahora será diferente. ¿A que sí, Neymar? Neymar. Bueno, va. Va, escolta'm, va. Un entrenament i després ja en parlaré. Neymar! Messi! Neymar! Messi! Neymar! Messi! Oh, pelota! Escolta, Neymar, que no pot ser, que això no funciona i has de tornar al Brasil. Va, agafa aire. Molt bé, vinga, cap a dintre. Neymar! Cap a dintre, va. Neymar! Ojo al peu, que Déu ens agafi confessat si el Sandro l'any que ve pitja el Neymar. Leo, ¿ho veus com...? Leo! Villa! ¿Puedes venir un momentito? Sí, vení, guaje, vení.
el acta consta que le dijo al árbitro: eres un sinvergüenza y llevas todo el día jodiéndonos. ¿Tiene alguna defensa posible? ¿Qué va? Si no tenemos defensa. Mira, Pepe lesionado, yo estoy sancionado. Tampoco tengo delantera porque Cristiano no jugó. Sergio, ya hablo yo, ¿de acuerdo? Estate calladito. Hablo yo. Yo solo. Tú no dices nada. ¿De acuerdo? ¿Sí, Sergio? ¿Estamos? Sergio, ¿sí? Macho, ¿has dicho que no hablase? Mi cliente cree que la sanción de 5 partidos es exagerada, abrumadora. Por eso, y con la venia, su señoría... ¿La venia? ¿Quién es la venia? Es una manera formal de dirigirse al juez. Ah, la venia, mucho gusto, la venia. Por favor, diríjase a mí con un su señoría. ¿Su señoría la venia? ¿Qué nombre más original? No, me llamo Francisco. Ah, pues yo le llamaré Paco, y su mujer le llamará Paco... ¡Me! Lo siento, pero no puedo quitar la sanción de 5 partidos. No tenemos más remedio que acatar la sanción. Un segundo. Pido la palabra. ¿No es suficiente castigo estar a 18 puntos del Barça? ¿Acaso no es suficiente castigo aguantar la cara de vinagre que tiene Mou? Le voy a decir una cosa. Si nos pinchan, ¿acaso no sangramos? Si nos hacen coquilla, ¿acaso no reímos? Y le diré más. Si nos envenenan, no nos morimos. Pues vamos a comprobarlo. ¡Ah! ¡Ah! ¡Mire cómo sangro! ¡Como Rosell! ¡Sangro! ¡Ahí va! ¡Abogado! ¡Abogado! Hoy les invito a descubrir un deporte lleno de pasión, emoción, intensidad y fama. Un deporte que me pone los pelos de punta. La petanca. ¿Quién ha escrito esta mierda? La petanca es uno de los deportes más emocionantes del mundo. Agafa embranzida y la bola flota fins al centro de la pista. Y guanya la partida. I love this game, petanca. La petanca es tan vibrante que no ha escapado a una polémica típica de los deportes de masas. Los derechos de televisión. Home, és normal que en esports de tant d'èxit tothom vulgui tenir els drets de tele. Llàstima que al final ningú va pagar el preu que demanàvem, però... Mira. Aquí tinc tots els partits. Els vols tu? 5 euros. Va, 5 euros. Ja està. Els agafes, te'ls poses i els mires. 4 euros. Los derechos de emisión son solo la punta de l'iceberg. Los jugadores de petanca son ídolos. Y la presión no es fácil de llevar para estos jóvenes. Ens veiem a casa, mama. Des que jugo al Valdopriu que estic supermotivat, no? Recordo un dia que en un diari van escriure un article sobre la petanca. Bé, era un breu de 2 línies, però notes que la gent està molt pendent del que fas en tot moment. És... Perdona, gàstic aquí. Una vez al año se juega el partido más importante de la petanca. Un auténtico clásico. El partido del siglo entre el Club Petanca San Feliu y otro que... Bueno... contra otro equipo. El clàssic sempre ve molt públic. Cada any ve com el doble de persones que l'any anterior. Sí, aquest últim any em sembla que eren... Què et diré jo? 8 persones. Lamentablemente... El último clásico fue suspendido porque uno de los jugadores estrella tenía una boda. Sí. Tornar els diners de les entrades va ser un problema. Sí. Ningú tenia canvi de 5. La petanca. Un deporte emocionante, pero injustamente ignorado. Mira, Robinson, que de lo que habíamos dicho, 3 euros. ¿Qué? Els últims partits per 2 euros. Ei, 1 euro. I et regalo l'àlbum de cromos de la petanca, hòstia. Escolta, jo encara estic aquí, eh? Volia donar un gir a la meva carrera de 180 graus, o de 270, no sé. Fer un drama a l'alçada dels grans del neorealisme italià. Pasolini, Fellini, Tortellini... Per això vaig pensar que havia de comptar amb 2 grans actors. Los mejores. Di Maria. Dani Alves. El xiu-xiueig de les bales a ben dinar.
¡Ah! ¡Ah! Creo que me han herido. ¡Ah! A mi també. Però què esteu fent? Sentiu el paper, el patiment? Al començament no va ser fàcil, però finalment vaig descobrir quin era el seu mètode actoral. Ja va! Quiero que me han herido. Molt bé, ara tu com si et fes una falta al Pepe. Va. Intensíssim, boníssim! Només em faltava l'escena final i per fer-la volia comptar amb el millor actor de drama que coneixia. Also starring Alexis, el xiuxiueig de les bales a ben dinat. Puta, weá! Estoy mal herido, weón! Estoy achacado de pega! Creo que no sobreviviré! No podré volver a jugar una pachanga! Este ruido, Fucha. El equipo de rescate, weón. Molt bé, perfecte. I ara emocionat com quan el públic coneix el teu nom al Camp Nou. Pucha la weá, pero esto hace mucho tiempo que no pasa. Doncs alegre't com quan t'aplaudeixen. Però és que sempre me silba. Ai, doncs com quan marques un gol. I que hace mucho que no marco. Com quan fas un regat. Com quan corres! Ah, que bueno! Eso sí puede hacerlo. Sí, molt bé, perfecte! Doncs corre i vés-te'n d'aquí! M'acabes d'esgarrar l'escena! Ja, però què havia pensat? Ara! Ai! Mou? Sí? Escolta, com ho tens per fer-te la víctima? És que m'han dit que se't dona molt bé. Dius que hem guanyat contra el Celta? Bé, que hem fitxat un jugador búlgar, però d'aquests en tenim molts, no? Ah, búlgar. Petrov? Aquest no sortia al Club Super 3, Petrov Fats? Bé, és igual, escolta, t'he de deixar que estic reunit. Perdoni per la interrupció, senyor Mahmoud. Mahmoud Ahmadinejad. I digui'm, per què creu que hauríem d'invertir en el seu equip de futbol? Home, molt fàcil. Perquè vostès són de l'Iran i nosaltres som un club de l'Iran. No, ara en sèrio. Perquè vostès tenen urani empobrit i nosaltres som un club empobrit. Perdó. Una mica de respecte, home. Si volen els nostres diners, hauran de respectar la nostra cultura. I tant. Per començar, els seus jugadors hauran de portar aquest uniforme. Com? Però així no veuran la pilota? Això ja els passa ara que no porten burca. Bé, què ens ofereixen? Sí, bé, he pensat que en les meves accions i en les del Sánchez Llibre, això són 16 més 9, dividit per l'arrel quadrada de pi, si aclareixo la X, això fan... Què li sembla un 30%? No m'interessa. Oh, esperi. Un 30% i va als descompte dels meus supermercats. Es poden comprar armes? Encara no. No m'interessa. Ah, no? Molt bé. Doncs sàpiga que, com diem a pagès, qui no vulgui negociar, que se'n vagi a pastar. Què s'ha cregut? L'Espanyol és un club centenari, orgullós de la seva història. I per res del món penso baixar-me els pantalons. Segur? Però què fas, fastigosa rata infidel? Vols que et fiqui una barra de ferro roent per l'orella perquè et cremis la mà traient-te-la? Com se t'acut ballar la dansa dels set vels? Amb només 6 vels? Ara sí. Habibi! Deixa'l anar.
Espero que no sigui una altra oferta. Però què feu? Deixeu-lo estar! Home, sempre preguntant el mateix! Pesats! Pep, necessitem saber-ho. Vas dir que l'any que ve entrenaries, però no vas dir a on. Serà al Manchester City? No. Al Manchester United? No. Al Milan? Que no. Als Lakers? Estaré! Us ho diré. Oh, que bé. Entrenaré a... al Madrid. Mira, em sembla que em falta aire. M'està agafant un atac de coc! Que no, home, no, que és broma. Com vols que vagi al Madrid? Gràcies a Déu. Abans prefereixo quedar-me sec que veure't entrenar al Madrid. Però no puc aguantar aquesta angoixa. Pep, on vas? Això! Tu, Pep, on vas? Vas al City o no? No. Carai, un vestit italià! Vas al Milà! No! I prens té? Vas al Chelsea o què? Que no! Però tu del Barça ets, però no tornaràs. I si no tornes pas, tu, Pep, on vas? Encara que no vulguis dir-ho, volem saber l'equip que entrenaràs. Encara que siguis fantàstic, si amb tu no juga el Messi, patiràs. Volem saber on vas, que ens ho diràs. Deixeu-me estar, pesats! No ho entenc. Em pensava que si li cantava a vosaltres, ens ho diria. Home, si li cantem tres cops al dia, al final ens ho dirà. Sí, és la tècnica que hem fet servir l'anunci. A força de repetir-ho, t'acaba entrant al cap. Home, per reciclar, funciona. Veniu, veniu. Esteu a punt? Sí. I després... El futbol me lo ha dado todo en la vida. En cambio, fumar... casi me la quita. Talieu! No és bona! No, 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 no i no! Però què passa, Johan? No ho he fet bé? Vamos a ver, Paco Orejas. Francesc Orella. Eso sí, Dumbes. No lo has hecho mal. Ah, perfecte. Lo has hecho fatal de la muerte! En la temporada anterior... No me quieren, me quieren... Ho sabia, lo veis, no me quieren. Cristiano, qui no t'estima? Los aficionados del Bernabéu, me silben. I no porque sea guapo. Cristiano, et trobes bé? Sí, tonto. Estoy haciendo una postura de sofrología. ¿Sofro qué? Además de baratos, también sois incultos, ¿eh? La sofrología es la ciencia de la conciencia. Gracias a sus métodos de relajación puedo olvidar los silbidos del Bernabéu y quitarme la ansiedad. Sí, justament d'aquí dos dies jugueu contra el Barça a casa i sempre s'ha dit que contra el Barça t'arrugues. Jo? Arrugues? ¿Dónde? No, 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 no. Vull dir que si et fa por que et xiulin quan juguis contra el Barça. No. Y además no entiendo por qué me silban. Yo lo doy todo por ellos. Todo por el Madrid, todo por el Bernabéu. Como decía mi amigo Julio Iglesias... Por el amor del Bernabéu, vestí de blanco sin saber que todos ellos me envidiaban. ¡Baratos! Marcaba goles por doquier y no podía entender porque los socios me silbaban. Por el amor del Bernabéu, jugué con feos como yo, con el Pipita y Di María. Pero al tiempo comprendí que los baratos del Madrid en realidad no me querían. Sois unos baratos y unos feos, es envidia, pero sé que al fin podréis asumirlo un día. Hoy me siento triste
y ya nunca olvidaré los pitidos que escuché en la grada este mes. Por el amor del Bernabéu les dio el placer de contemplar lo más hermoso de su vida, o sea, yo. Pero empiezo a sospechar que mi ciclo se va a acabar si no se cura bien la herida. ¡Bravo! ¿Quién me ha silbado? ¡Baratos! L'Illa, al centre de Cracòvia. Perdoni, endavant. Seguin, seguin, sisplau. Molt bé. En què puc ajudar-los? Doncs, miri, portem uns anys estalviant i bé, finalment ens hem decidit. Volem fer-ho. Sí. Fantàstic. No se'n penediran. Mirin, precisament tinc una ganga... Han estat anys de passar les magres, però hem fet un raconet per això. Molt bé. Mirin quina joia. A veure... Primera línia, ideal parelles... A tu t'agrada. No és molt espaiós, això és cert, però fixin-se. Està molt ben comunicat. Oh, mira, sí, és boníssim. El preu no és un preu baix, però està molt ben compensat. També deien això d'en Chigrinsky, miri. Bueno... No se'n prefiran. Pensi que ara els interessos estan molt baixos. Els hi donaran un crèdit molt fàcilment, de debò. Jo... El volen veure? Ens encantaria. Segueixin-me, sisplau. Per aquí, Jaure. Però és que no et sento ara. Val, val, d'acord. Sí, perdoni. Són aquests dos. Escolti, que podríem... I tant, per favor. Per favor, i tant. Ai, carinyo, que veurem un partit del Barça. S'està emocionant. Ai, si el meu pare pogués veure això, ara. Així seran, molt bé, dues entrades pel partit contra el Betis. Perfecte, doncs si ho tirem endavant, anem a veure el notari. Com, aquest preu per comprar dues entrades per veure un partit contra el Betis? Home, com a mínim pensàvem que seria per un partit de Champions. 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 Perdoni. Perdoni, no. Per un partit de Champions necessita Naval. Anem a veure el notari? Vinga, va. Va, home, vinga. Anem. Segur que disfrutaran. Si això, amb dos anys... Anem. Amb dos anys ho tenen pagat, home. Vinga, per aquí. Per favor, vingui. El que jo et digui, els Rolling Stones són flor d'un dia. Bona nit, senyores i senyors. Benvinguts a l'Efectivament. L'equip de Tito sembla no tenir sostre. I això ens porta a fer-nos la següent pregunta. Quan es sopa aquí? Bé, la pregunta seria... Si la plantilla pràcticament és la mateixa, Guardiola era tan bo? Ja podeu enviar els vostres missatges... Perdó, m'havia semblat que qüestionaves el comandante. Efectivament. No hi creu una mica. Jo ja vaig dir que Guardiola era una solució d'emergència, que no era cap fenomen. Però si va guanyar 14 títols de 19! Em va perdre 5. I els rècords que va batre, El de més punts en una temporada, el de més victòries seguides, el de més títols en un any, el de... Sí, sí, però no el de millor inici a la Lliga. Va fer debutar 22 jugadors de la Masia. I Tito ha fet jugar a 11 canterans en un partit. Li va dir puto amo a Mourinho. I Tito li va fotre un clatellot. Un moment, si us plau, anem a veure què opinen els espectadors. Aquí ho tenen. Un 20% creu que Tito ho està fent molt bé, mentre que el 80% restant... Ja era hora, una mica de seny. Ja ni se'n recorda de Guardiola. Bé, doncs, senyores i senyors, ha quedat clar, com bé deia Minguella, que el Tito ha destronat a Guardiola. No. Jo sempre dic que Tito és una solució d'emergència, que no és cap fenomen. Algú em demana un taxi? És que no tinc mòbil. Això dels mòbils durarà 4 dies. Feu-me cas.
Mundo Deportivo t'ofereix aquest espai. Hola, soy Johan Cruyff. En mi vida he tenido dos grandes vicios. Fumar y jugar al fútbol. El fútbol me lo ha dado todo en la vida. En cambio, fumar casi me la quita. Talieu, no és bona! No, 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 no i no! Però què passa, Johan? No ho he fet bé? Vamos a ver, Paco Orejas. Francesc Corella. Eso sí, Dumbas. No lo has hecho mal. Ah, perfecte. No. Lo has hecho fatal de la muerte. Hostia, em sap greu, no sé. A mí sí que me sabe grave. Esto es Cruyff the movie. Es el gran película de mi vida. Y tú te lo estás cargando. No te sabes el guión. No, está todo perfecto. ¡Va! Pero si no se te entiende una palabra. A ver, di fútbol. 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 ¿Fútbol? ¡No es tan difícil, hijo mío! El fútbol me lo ha dado toda la vida. ¡Métete en tu papel! El fútbol me lo ha dado todo... ¡Me lo ha dado! ¡Me lo ha dado todo! ¡Me lo ha dado! Vamos a ver. Madre mía, ¿pero qué es este birria? ¿Qué es este birria, doctor? Había pedido el mejor actor de Cataluña. Un moment, Johan. El millor no ho sé, però ja fa anys que m'hi dedico, eh? Ui, sí. Uy, sí, el actor de Shakespeare. Es un actor de Shakespeare. Codro lo haría mucho mejor que tú. Vamos a intentarlo otra vez. Vale. ¿De acuerdo? Sí, molt bé. Escolta, què li passa? Hem preparat? Sí. Som-hi. Segona. Intenta ser un poco más guapo para estar a mi nivel. Venga, acción. Hola, soy Johan Cruyff. En mi vida he tenido dos grandes vicios. ¡Talleu! ¡No! ¡No! ¿Qué pasa? Dos grandes vicio. Es plural. ¡Vicio! ¿Qué pasa? Que tampoco sabes hablar catalán. Es que este tío no le dan trabajo ni en un colorón de TV3. Ya está bé, Johan. Ya está bé. Té tabac, escolta. Jo me'n vaig. No em paguen prou calés per aguantar les teves tonteries. ¿Estás pidiendo más dinero? ¡Por fin has entendido el personaje! Es bueno. Este tío es muy bueno. ¡Orejo! Invítame un café, hombre. Y hasta acá el Cracovia de hoy. Y ahora le dejamos con los Alexis. Vos y los pifies. Es lo mismo, ¿no? Portem uns anys estalviant i sí, finalment ens hem decidit. Volem fer-ho. Fantàstic! No se'n parlaran. En mi vida he tenido dos grandes vicios. Fumar y jugar al fútbol. Fumar me lo ha... Joder, fumar me lo ha dado todo. No, espera. Què passa? Seguro que venen a rescatar-nos. Tens espasmos. Molt bé, perfecte. Perfecte, no. T'he mirat a càmera. És que el tinc aquí enganxat. Ole, qué malo que soy. Vamos a repetir. No, està bé. No, queda molt xungo, sisplau. En què els puc ajudar? Doncs, miri... Perdona. Y hasta acá el Cracovia de hoy. Y ahora le dejamos con los Alexis. Perdón. Y que era buena, cabrón, que la tenía acá. Soy Johan Cruyff. El fútbol, no. El fútbol de los cojones, no. ¡Aymar! Dale fuera. Encara que siguis fantàstic, un pas, Guardiola, si em vas, tu no jugues més i patiràs. Volem saber on vas. Deixeu-me estar pesats! Allà!